Miguel Indurain és a Lloret aquest cap de setmana. El motiu és el Lloret Cycling Weekend, que ha tret a la destinació un grapat d'aficionats al ciclisme. L'exciclista professional ho troba una molt bona iniciativa i valora de manera positiva l'aposta de Lloret pel cicloturisme en un moment en què assegura que el ciclisme està de moda. Bueno, he aceptado venir porque conozco a gente que organiza y son del mundo del deporte y del ciclismo. Me presentaron la idea que tenían de lanzar esta iniciativa y a mí me gusta la bici y pues intento promocionar un poco mi deporte y estos eventos están de moda y es un fin de semana agradable y aquí estoy a dar un poco la bici. Como turismo, mucha gente aprovecha pues todos estos eventos, marchas para hacer con la familia o con los amigos un poco de turismo y disfrutar de su deporte. També participa al Cycling Weekend el pilot de ral·lis Nani Roma, gran aficionat al ciclisme. Assegura que és una molt bona disciplina per entrenar-se i creu que Lloret i els seus entorns són un lloc idoni per practicar-lo. És una zona genial. Hi ha segurament potser 1 o 2 mesos a l'any complicats perquè el juliol, agost, primer per la temperatura i per la gent, que és més complicat, però bueno, també el juliol i agost costa més fent bici, però per la resta de l'any és un lloc genial. El temps, imagineu-vos, durant tot l'any és espectacular, per tant és una zona magnífica. El plat fort del cap de setmana de ciclisme és la Gran Fondú Lloret Costa Brava, que aplegarà 750 participants. Una xifra que els organitzadors consideren molt bona per la primera edició de la cursa, de 162 quilòmetres.